La comarca del Garraf va moderar l'augment de creació de llocs de treball durant el segon semestre de l'any passat. Però, malgrat això, el del 2022 es va tancar en positiu, assolint-se xifres més altes de les que hi havia abans de la pandèmia. El sector serveis lidera l'ocupació a la comarca, convertint-se en la novena més dinàmica de tot Catalunya. El sector serveis i sobretot l'hostaleria i els relacionats amb el turisme han marcat la creació de llocs de treball a la comarca del Garraf durant l'any 2022. Amb un creixement interanual al voltant del 3,5%, el Garraf se situa entre les 10 comarques més dinàmiques de Catalunya en creació d'ocupació. Però hem tingut un creixement relativament important del 3,5%, se situa entre les 10 comarques amb major creació d'ocupació de Catalunya. Els sectors que han impulsat aquest creixement bàsicament són els serveis empresarials i immobiliaris i l'hostaleria, una mica vinculats a tots els serveis de les empreses i la recuperació de l'oci i el turisme. També es recupera l'ocupació de lo que seria l'impacte de la Covid, tot i que encara no s'està a nivells de recuperar l'ocupació d'abans de la gran crisi del 2008, encara queda un 10%. La comarca va tancar l'any amb una afiliació a la Seguretat Social superior als nivells previs a la crisi sanitària, amb 1.127 llocs de treball més que el mateix quart trimestre de 2019. Del conjunt de l'any, la creació d'ocupació va tenir dos ritmes diferents. En un primer semestre, el creixement va ser del 5% i en el segon es va moderar fins al 3,5%. Tot això en un últim tram de l'any, en el qual la inflació alta preveia dades negatives. Es creia que a finals d'any això aniria pitjor, però la veritat és que la dinàmica, el Garraf, d'acord amb el que ha passat a tot Catalunya, ha estat molt positiva. Però mentre els serveis han estat la nota positiva, de nou, a la indústria destaca el mal comportament del sector de l'automoció, que registra una aportació negativa del 0,9%, i on el tancament de Mahle hi ha jugat un paper destacat. L'ocupació en el sector de la construcció ha crescut un 2% i segueix la tendència de creixement iniciat l'any 2021. L'any passat hi havia 477 empreses constructores, 31 més de les que hi havia l'any 2021. Totes aquestes dades han quedat resumides en una nova edició de l'informe de conjuntura econòmica referent al segon semestre del 2022 que publica la Federació Empresarial del Gran Penedès.